Hola a tots i totes, sóc la Clara, la creadora d'aquest canal YouTube, i estic encantada de conèixer-vos a tots. Primer de tot, moltíssimes gràcies pel vostre suport. De debò, som més de 50 subscriptors al canal i és genial, estic realment supercontenta. No tinc molt temps lliure, la veritat, però quan puc m'encanta gravar audiocontes i dedicar temps a fer els vídeos amb els sons de fons i tot. Així que realment espero que vosaltres i els vostres petits els estigueu gaudint, perquè en vindran molts més. Us volia demanar un favor, i és que a més dels contes que ja són al canal, m'agradaria preguntar-vos quins altres contes voldríeu que pengés, i aquesta és la raó per la qual estic gravant aquest vídeo. Realment tinc moltes idees, però trobo que és just demanar-vos a vosaltres les vostres preferències, així encara tindreu més ganes de veure els meus vídeos que venen al futur. Pels contes nous, si pot ser, que siguin històries que es puguin explicar en menys de 10 minuts, aproximadament, i també que es puguin trobar en PDF a la xarxa. Això m'ajudaria moltíssim. Aquestes serien les úniques condicions. Per la resta, realment no hi ha límits. Feu el que vulgueu. Com més originals siguin els contes, molt millor. Això seria tot. Moltes gràcies per la vostra ajuda. I de nou, moltíssimes gràcies per formar part de Pare Fabulari. Adeu i fins aviat!